recordi, igual m'equivoco, és la primera vegada que escolto, no, hem de fer el que toca fer com a govern. Tenim moltes coses per fer i això queda, bueno, paral·lelament, vostè diu que continuarà, però el president va dir després de la conferència d'ell i del propi Junqueras que les reunions amb ell, amb el senyor Junqueras i amb el resta de partits polítics seguirien. Què ha passat per canviar? Jo crec que simplement el que ha canviat és la percepció que tenia vostè. Permeti'm que li digui amb tota la cortesia, que sóc capaç. Sí, home, perquè no ha canviat? No, sí, perquè sempre hem explicat, i sempre he explicat, sóc el mateix portaveu ara, que fa un any, que fa 2 anys, que el propòsit era complir els acords de legislatura. Perquè, a més, no només és la voluntat, sinó que és que en tenim l'obligació. Em sembla que és així, no? Després això s'interpreta com s'interpreta en cada moment en funció del context, i a vegades diu, no, ara aquests només tenen... Hi ha un relat, però que no el propiciem al govern, el propicien aquells que estan en contra del govern. Tenen tot el dret del món de fer-ho, que és dir, aquest govern només s'ocupa de la consulta. Sí, és la percepció que tenia. Que és la que pot tenir vostè, la que té el Partit Popular, etc. Però no és la que tenim nosaltres perquè no es correspon... No, a mi no em lligui amb el Partit Popular, vull dir, jo le pregunto com a periodista, perquè aquí hem de... Sí, però hi ha més gent que el Partit Popular que tingui aquesta visió. Jo li dic que és la que vostè m'ha expressat, que és exactament la mateixa que expressa el Partit Popular. Jo no la lligo, me'n guardaria prou, vostè és periodista, ja ho sé, fins aquí arribo, no? Però el que li vull dir és que hi ha d'altres que també tenen aquesta percepció. Ja li he dit que és ben legítim. Tothom té tot el dret del món a posar l'accent en les percepcions que té. Jo el que li replico, o li contesto, si vostè m'ho permet, és que aquesta no és la realitat, o no es correspon amb la realitat del que procurem fer des del govern. Entén? És aquí on som. Llavors, ara vostè té la percepció de dir ara aquests ja no s'ocupen de la consulta, sinó que sembla que es vulguin ocupar d'altres coses. Doncs la té vostè, té tot el dret del món de tenir-la, i jo li respecto, diguem-ne com correspon, no? Però nosaltres estem al mateix lloc i hem intentat, jo aquí, i vagi vostè a les hemeroteques o a la mateixa web del govern de la Generalitat, totes les compareixences sempre han estat referides a moltes coses, i a més, òbviament, perquè vostès me'n demanen sempre, no falla mai aquest tema, i no me'n queixo, doncs com està la consulta, si puja, si baixa, si anem aquí, anem allà, etc. És el que hi ha. La segona. Si els pressupostos arriben al Parlament ja han arribat i no s'aproven, ja s'havia parlat d'aquesta possibilitat per al tema de les pagues dels funcionaris i més coses que vostè ha dit. Què passarà? Primer ja ho veurem. Jo simplement em limito a explicar, perquè tinc l'obligació com a govern d'explicar, i la gent ha de saber que diguem-ne, no és el mateix que hi hagin uns pressupostos aprovats que no pas que no hi siguin. No té la mateixa seguretat jurídica per totes aquelles coses bones que es puguin identificar, que ja li dic, miri si en aquest sentit som humils, són poquetes. Estem en un temps on no hi ha gaires coses bones, en aquest sentit almenys. En d'altres segurament que sí, vaja, segur. Doncs no són segures aquestes coses bones, jurídicament parlant, si no hi ha llei de pressupostos. Jo tinc l'obligació d'explicar-ho, això, perquè després no vinguin disgustos. D'acord? Si no hi ha pressupostos, la pròpia llei general de pressupostos preveu que entri en vigor una pròrroga. No seria pas el primer cop. Ja hi hem estat en pròrrogues el 2011, almenys una primera part del 2011, em sembla que fins al juny o al juliol, parlo de memòria. El 2013 també hi vàrem ser en pròrroga. La diferència és que respecte a aquells pressupostos no hi havia cap element mínimament expansiu. Aquests són els primers que podem començar a donar algun senyal molt modest, jo li ho admeto, doncs una mica diferent del signe que portaven els pressupostos dels últims anys, que era d'anar de retallada en retallada, per entendre'ns. Aquesta és la situació. Per tant, si tu vols canviar el signe d'una llei de pressupostos, o l'aproves de nou, o si fas pròrroga, és que és de sentit comú, això no cal entendre-hi gaire, no? Prorrogues el que hi havia fins a aquell moment, i això s'ha d'explicar. Si vols tenir després el resultat que busques o que esperes, i si no, doncs és més difícil que el puguis obtenir. Simplement apunto això.
Per tant, veurem la setmana que ve, hi ha el debat sobre la totalitat, que se'n diu tècnicament, no? el primer debat sobre els pressupostos, de si aquests pressupostos poden començar la tramitació en el Parlament de Catalunya o ni tan sols això. Bueno, doncs, clar, diguem, la responsabilitat està repartida des d'aquest punt de vista. No? Està repartida perquè no tenim majoria absoluta, aquest govern no té una majoria absoluta que el sustenti, oi? Per tant, la responsabilitat està una mica repartida i aquesta, diguem-ne, i les coses s'han d'explicar com de fet són, no? Sí, i el conseller, amb aquesta llei de protecció de la gent gran, la col·laboració amb els policies municipals, com s'establiria? Perquè, per exemple, el tema de les denúncies dintre de les famílies, si una persona gran no pot fer-la, qui faria aquesta denúncia? Hi ha conscienciació per part del servei social i control de quina gent són la que pateix aquest tipus de tal. El tema de quan una persona gran va al banc o a la caixa a treure els diners, que són una de les que passa molt sovint, i li treuen els diners, com s'acabarà tot aquest? Deixem anar per abans, no es tracta d'una llei, és un pla integral de seguretat que té moltes excepcions, entre elles l'estrictament policial. Les relacions amb les policies locals són habituals i amb tota la protecció de qualsevol col·lectiu que presenti elements de vulnerabilitat, tant si són dones com si són infants, com en aquest cas parlant de gent gran, creiem que és imprescindible la col·laboració entre cossos policials. No tant si s'escau també perquè es facin les denúncies particulars sobre qüestions que siguin delictives, com perquè moltes vegades des de la proximitat, que també ens hi ajuda i molt doncs les policies locals, com també fan en aquest sentit esforços al cos de Mossos d'Esquadra, des d'aquesta proximitat es poden detectar moltes vegades. Els he parlat en un moment molt telegràficament, per no allargar-me més, d'un qüestionari de percepció, d'avaluació del risc potencial. Aquesta és una eina que hem utilitzat amb altres col·lectius febles, particularment el de les dones, i ens permet moltes vegades conèixer amb més profunditat, identificar casos que d'altra manera ens costaria una mica més. És implantar aquelles bones pràctiques que han donat resultats raonablement positius. Mai una sola cosa ens ho resoldrà tot amb altres col·lectius vulnerables, també en aquest. I en aquest sentit tenim instruments de col·laboració en l'àmbit de les policies locals. Tenim comissions conjuntes en les que treballem molts temes des del Departament d'Interior i les policies locals que tenen una dependència, diguéssim, diferent de la del Departament d'Interior, però que ens sentim també corresponsables i que creiem que ens serà molt fàcil, n'estem absolutament convençuts, perquè hem tingut algunes converses amb l'Associació Catalana de Municipis, amb la Federació de Municipis, amb l'Associació de Policies Locals, que ens serà molt fàcil sumar complicitats en aquest sentit. I després tot el treball de l'enquesta ens creiem, com passa amb d'altres col·lectius, que moltes vegades no aflora tota la realitat. Una realitat que no necessàriament ha de ser estrictament delictiva. En alguns casos hi ha temes de maltractaments que estarien a la franja, que no podrien ser catalogats codi penal en mà com a delictes, com omissions a la cura respecte a persones, però en qualsevol cas també afecten a la seguretat i a la percepció de seguretat d'aquestes persones. Una de les coses que hem vist en l'enquesta generalista d'aquesta de seguretat de Catalunya és que un episodi de maltractament o un episodi delinqüencial cap a una persona gran, l'afectació és superior, l'efecte que hi té és superior, evidentment, amb el que puguin tenir el mateix episodi en altres col·lectius. Per tant, l'enquesta vol aprofundir, i sí que li voldria dir una cosa, nosaltres estem treballant també en un grup, una de les mesures concretes és el treball conjunt a nivell de la Unió Europea. Nosaltres, en el marc d'un fòrum europeu de seguretat urbana, hem proposat, del qual formem part com a Catalunya, hem proposat crear aquest grup de treball. Ja som 13 entre regions i ciutats europees que estan treballant això i no hem sabut identificar en cap d'aquests països, ciutats o regions que hi hagin enquestes específiques de victimització de gent gran. En aquest sentit, també metodològicament és un treball en aquest sentit pioner que ens ha de permetre aflorar una realitat que intuïm moltes vegades, però que moltes vegades no coneixem. I això és una eina metodològica que ens donarà bastant recorregut, almenys això és el que esperem d'aquest treball.